Weltschmerz. Un nom prou ambigu per un projecte que encara no sap de què va. I és que l'autor l'ha redactat per intentar convèncer el comitè de selecció, només per persuadir uns desconeguts que escullin el seu projecte. I com és exactament aquest projecte? L'autor encara no ho té del tot clar, perquè no parteix de certeses, sinó d'una intuïció. I com acostuma a passar amb les intuïcions, aquesta és tan imprecisa com clarivident.